Aquest és el palauet on l'empresari Julio Muñoz Ramonet va viure entre els anys 40 i 80 al carrer de Muntaner de Barcelona i que abans de morir l'any 1991 va donar en herència a l'Ajuntament amb tots els objectes i obres d'art que contenia, algunes d'elles de valor incalculable. 20 anys més tard de la lectura del testament i després d'inacabables litigis amb les filles de l'empresari, el consistori ha pogut obrir les portes de l'immoble i fer-ne un inventari exhaustiu en què s'hi han comptat 1.015 objectes. D'entrada, però, els buits en algunes parets fan evident que els familiars de Muñoz Ramonet no van lliurar la casa amb tot el que hi havia. Per això l'Ajuntament iniciarà ara una catalogació i comparació del fons amb els successius inventaris de 1950, 1971 o 1998 per demanar la restitució de les obres que falten. Dues d'elles, un Greco i un Goya, ja haurien d'haver estat lliurades al juliol, però les filles s'hi han negat. És evident, diguem-ne, que aquí hi ha una sentència claríssimament d'un tribunal, hi ha una voluntat claríssima d'un testador que els responsables de complir-la no l'estan complint. Pel que fa al Goya i al Greco, hem comunicat al jutjat d'Alcobendas que comuniqui a la Fiscalia un presumpte trencament de dipòsit judicial perquè ens ho havien d'haver enviat. Segon, instem, lògicament esgotant la via civil, a l'execució plena de la sentència. Paral·lelament, l'Ajuntament estudia obrir també una via penal contra les filles de l'empresari per haver incomplert la sentència i el testament de Muñoz Ramonet. Mentre es cataloga l'interior de l'edifici, el districte adequarà els jardins exteriors per millorar-ne la seguretat i l'accessibilitat abans d'obrir-los al públic el més aviat possible. Aquí hi ha dos aspectes que voldria destacar. Un, el que és l'ús ciutadà del jardí. També és una zona que no té equipaments, però també té molt poques zones verdes. Per tant, un jardí com aquest és molt important per la qualitat de vida dels veïns i veïnes de Sant Gervasi, en Galbany en aquest cas, i en segon lloc també doncs, el tema d'equipaments pel barri i pel districte. Amb aquest objectiu, el districte obrirà un procés participatiu amb les entitats de Sant Gervasi i Galbany per estudiar quin pot ser l'ús més adequat de l'edifici, sempre que aquest respecti la voluntat última de protecció, foment i difusió de la cultura amb què Muñoz Ramonet el va llegar a la ciutat.